El Museu d'Art Contemporani ha reobert la botiga al vestíbul de l'edifici. Aquesta reubicació forma part de l'ampliació del museu. La botiga està gestionada per l'AIE i té una oferta de 4.000 títols. També ofereix en exclusiva merchandatge inspirat en les exposicions i en les obres i artistes de la col·lecció Magba. En aquest apartat destaquen els productes inspirats en el mural de Keith Haring.